Avui és la festa de l'Àngel. La festa de l'Àngel, la festa del llibre de l'Àngel. Tot el que em diré es refereix a Jo parlo calero, els subtítols, i tu també ho hauries de fer. Encara que pugui semblar que divago, en alguns moments, volen ser unes paraules d'agraïment i homenatge per l'esforç que ha fet i la il·lusió que has esmerçat amb aquest recull de paraules i dites galeres que les inclouen. És un petit diccionari que ell mateix desitja que es comenti, que es discuteixi, que s'apliqui. No és un llibre de gramàtica. No parla de desinències verbals, de pronoms forts o febles. D'això ja se n'hauria d'encarregar i se n'encarregarà altra gent. És un recull ordenat de paraules i expressions nostres, que ja és prou, que és molt atrevit, que ha sigut un pioner en aquest aspecte, perquè no hi havia cap publicació d'aquest estil, que és fantàstic que l'Àngel hagi gosat tirar endavant, i tot i que fins ara no hi ha gaire un tiramà sobre estudis tècnics o acadèmics sobre Calero. He trobat, revisant alguns arxius, algun treball, algun apadrinat fins i tot per Joan, algun alumne d'institut, i poca cosa més. El Calero sobreviu, però està en perill de perdre l'essència que l'ha sustentat. Com ha dit Vicent, orgull de parlar-lo. Hem de tindre l'orgull de parlar-lo sense complexos. És una variant del català. En el que vaig fer una mica la passada de fer una similitud entre el català i el palangre. El català és la llença mare extensa del palangre i els dialectes i els subdialectes que parlem a cada poble o a cada contrada són les petites llences que pengen d'aquesta llença mare llarga del català. Hem de tindre orgull i hem de contradir una mica el títol que potser contradir el que he dit abans un senyor, un acadèmic de la Universitat de Barcelona va fer sobre el Calero dels palamosins, dels carreres palamosins. Es titulava el llibre "Naltros no parlem bé el català". Era com una mena de complex d'inferioritat que podien tindre aquell grup, aquella comunitat de caleros trasplantats a les antípodes del mapa de Catalunya, les antípodes catalanes, dins d'un context lingüístic molt diferent, molt oriental, i ells d'alguna manera lamentaven com si diguessin nosaltres tenim moltes imperfeccions en el parlar. És evident que l'autor això no ho té en compte, sinó que subratlla, sinó que, per dir-ho així, identifica aquelles característiques pròpies d'aquells caleros, d'aquell ambient portuari de Palamós. Hi ha també la referència que ha fet l'Àngel al seu llibre, que és important aquí ressaltar, que és el treball, l'aportació que han fet tantes persones a la columna de Jo parlo calero d'internet, de Facebook, on potser gent que no ha passat per l'escola catalana i per tant no ha tingut l'oportunitat de tenir els recursos tècnics per escriure correctament el català, però tot i així ha posat allí moltes expressions, moltes paraules, molta riquesa lèxica que l'Àngel n'ha tret prou de profit. Com s'ha format el Calero? La història de les paraules va paral·lela a la història del poble. Va paral·lela a la història de la gent que la parla i que l'escriu. I de la terra, d'aquí, i de la mar, on es parla i s'escriu. Estem ara aquí sobre el roquer de Mollet. Aquí al costat del que era la cava, que és la cava de la Medra, que abarcava la platja Primigènia, ara desapareguda pels hormigons, però on s'adosaven les primeres cabanes i cases del poble primitiu. Això era si fa no fa, ara farà 250 anys, més o menys. Així doncs, el Calero s'ha de fer aquesta
250 anys de la cala de l'Ametlla. Són molts anys, però no són prou perquè s'hi dipositi un solatge espès cultural. De tota manera, com a contrapunt, el poble té unes característiques concretes que li han conformat una fesomia pròpia, especial, determinada per, us diré, uns punts, determinada pel territori, el perfil de les seues coses, després en parlarem, determinada per l'aïllament territorial del poble respecte als centres comarcals, respecte als centres urbans, Tortosa, Tarragona, Reus, aïllada relativament dels centres de comarca i de les ciutats importants. Ha estat influït per la seva forma predominant de guanyar-se la vida, la pesquera, la pesca. Ha estat determinat també per la dependència del poble del municipi del Perelló. I, per últim, i començarem per aquí, per les iniciades benidormens i valencianes dels primers pobladors del poble. Benidorm i el Grau de València van ser els que van poblar per primer cop aquestes terres. Comencem per aquí. La Madrava i el Bou van facilitar l'envelliment de pobladors de Garbí que es van fondre aviat amb la població autòctona perellonenca, tortosina i de les comarques catalanes del riu que es anaven despoblant i baixant cap a la costa. Tota la importància i el sentiment romàntic que han donat aquests grups primitius, l'entonació, el to, la música valenciana i a la cantina, es devia fondre aviat amb la lleidatana, que per la via de Mora, Rasquera o Perelló va desembocar en aquest arc marítim que va entre el Corolà de la Madrava i la Punta de Bàndia. Els descendents actuals dels madraveros, Vicent, corregeix-me si m'equivoco, estan encara molt visibles al poble, a diferència de les nissagues del Grau de València, que pràcticament s'han esvaït, que em perdonin els Gallà i algunes altres famílies. Confirmen, doncs, que el to valencià no ha sobreviscut en l'entonació i la música del Calderó. En canvi, estic convençut, i abans a vegades ho han comentat, que molts dels arcaïsmes, les paraules antigues, molt velles, que coloreixen la nostra parla, per la via d'Aïna, en compte d'Eina, d'Espusallí, en compte d'Avançallí, d'Espuslemà, en compte de demà passat, Escaterret, Matallol i altres termes de la barca, de les barques de la pesca, tenen un origen primigeni valencià. Fa dies, inclús l'altre me comentava que veia algun paral·lelisme d'algunes paraules nostres amb les illes, les mallorquines, i me se m'acorda de una important, que és la frau, que els mallorquins també diuen frau i freu. En tot cas, és sempre un fons, una matèria per estudiar les concomitàncies que puguin haver entre la nostra parla i parles, com ara la mallorquina i altres. Un segon punt, desconec que hi hagi un estudi sobre la relació lingüística entre la parla perellonenca i la gallega. Però en la pràctica, controlo que parlem molt clar. No com a la Polla i l'Hospitalet, a la Polla més valencianats, més tortosins, i a l'Hospitalet més arraonits. La meitat de la nostra història són jurídicament un barri del Perelló. Un Perelló màrtir general. I sobretot, al començament, devia haver molt d'intercanvi personal, laboral, familiar, un intercanvi inclús matrimonial molt considerable. Recordem, jo per exemple, me fixo en els vocals, la E final de les paraules i penso que les diguem molt iguals. Aquí potser les mitjanes per dones xica, però més o menys l'arc vocàlic del Perelló és molt semblant al nostre. Un altre punt, la influència, i potser el més important, la influència del món de la mar en el parlar del poble ha estat una de les característiques més rellevants
que fan del Calero un cas a part. Recordo el que he dit al principi, tot això ha hagut de treballar l'any, en definitiva, i aquesta part la treballa bastant, no? Hi ha molta cosa. Cada vegada més baixa aquesta influència. Per què? Perquè la pesca perd rellevància relativa en la producció del poble. Als anys 60, per exemple, als anys 60, la proporció era d'un 60-70% de població activa pescadora en relació a altra gent. Ara, escassament, és el 20%. Vull dir que al perdre pes relatiu a la pesca pot sofrir la part de la calera en riquesa expressiva. Els caleros, inexistent la flota de l'Ampolla i de l'Ortebre, eren amos i senyors d'una extensa zona de mar entre Cambrils i Rapitecs, eren senyors de la mar. I han farcit d'imatges i comparances extretes dels peixos, de les pesqueres, de l'estat de la mar. D'això en dona raó extensa el llibre de l'Àngel. No és estrany que algú digui al poble, no sigues ruc, però aquí més aviat podia sentir, no sigues canana. Les sàrcies i el palangre també ha donat, la sàrcia pesca també ha donat molt d'això. Seguir, xogar, fer porra, sempre han tingut doble sentits, a la mar i en terra. Jo penso, a més, que els símbols, les comparances, la simbologia marinera ha donat un aire desenfadat, un aire optimista i festiu. Al llibre de l'Àngel en trobareu constància abundosa d'aquest colorreig, d'aquest perfum mariner del Caler. I vaig acabant. Sobretot en temps en què les comunicacions eren escasses i lentes, el poble restava relativament aïllat dels nuclis de població comunitaris. El desafiat desert d'Alfama, que venia ja de l'edat mitjana, encara era un verb del segle XVIII. Per la por, els pirates, els corsaris, la història dels corsaris del poble s'hauria d'aprofundir perquè n'hi havia, i altres saltadors de camí, Colla Balaguer, Felipe. Aquest isolament històric també ha contribuït al tancament del nostre calero a les influències lingüístiques forasteres. No va existir Villanueva de Sajorra, que era un poble que d'alguna manera havia de construir Dionís d'Arell, l'últim comandant del castell de Sant Jordi, en contraprestació del que el rei i l'orde de Montesa li havia dat a les terres des del torrent del Pi al poblat de la Bagrada. En compensació, has de construir un poblat per a habitar aquest territori. Villanueva de Sant Jordi, com la nom de Sant Jordi, com se l'hauria que fer l'Amissato actualment, no va existir, però sí que ha existit el que es van granells, els últims, per dir-ho així, hereus d'aquestes terres i els seus negocis han convertit els Vilanova de Sant Jordi en les Tres Cales, en Calafat i totes les urbanitzacions. Què vol dir? Vol dir que ha hagut una influència de castellanoparlants i d'altres accents espanyols i europeus a aquests poblats, a aquestes urbanitzacions. I ha d'influir i diversificar, és un fet, la nostra forma de parlar al poble. No han desplaçat el Calero, el lloc predominant, però ara ja ha de sobreviure amb altres accents i llengües diferents i forasteres. No parlem de la influència, acabaré, no parlem de la influència dels centres educatius i de l'esforç de la normalització lingüística en el canvi que hagi pogut tindre el Calero, que és real i és molt important. Això és un altre tema que avui no vull tocar. I, per últim, una relació que pot ser atípica, però que crec que és real, és l'estructura de la nostra costa. 15 quilòmetres de roquers, amb només 3 quilòmetres de platja intercalats en els roquers en forma de cals, ha impedit, al marge del que dèiem abans, que el poble està lluny dels centres urbans i de l'expansió que aquests centres urbans tenen com a segona vivenda o com a àrees de relax i vestit i d'estiueig. La massivitat turística no ha arribat al poble. Ha hagut una immigració relativa, hi ha una afluència relativa d'estiuetjats, però no de caire tan massiu com ha patit dels territoris colindants del nord i del sud del poble. Cambrils, Salou, Usla Ràpita.
Les immigracions vol dir que aquí no han tingut tanta rellevància i que no ens hagi impedit tanta gent de fora ha contribuït a la preservació de la singularitat de la nostra variant del català, el calent. I no hem de tenir atacs de melancolia per la transformació del calent. Tot està canviant molt de pressa en els temps del WhatsApp, però esforçar-nos perquè no es perdi del tot no està de més. Unir-lo de castellanismes, no els més aferrats, els més tradicionals fins i tot, però el més nostre, Calero, en compte de Calero. Calero és ja un castellanisme. Unir el nostre Calero d'influències externes que són assequibles no està de més. Classificar les seues paraules, les més arrelades, i estudiar les seues construccions no està de més. I tota aquesta activitat estudiosa de la nostra parla no va en absolut en contra de la cultura popular, sinó que la reforça. Aquest intent de conservació del Calero, entre altres motivacions personals, és el que ha impulsat l'Àngel Martí de part de pare i Callam de part de mare a treballar aquesta llibre. Bravo!